Bé, bon dia. S'escolta? Perfecte. Soc la Irene Arenas, soc l'agent d'Igualtat del Museu Marítim de Barcelona i vinc a explicar-vos la nostra experiència, que tal com hem vist abans amb la Patrícia, jo crec que està tallada pel mateix tros. Bé, en primer lloc, voldria agrair a l'organització d'aquesta jornada que pensés en nosaltres precisament per compartir aquesta experiència. Jo crec que és necessari que les persones que estem treballant aquest tema ens comuniquem i compartim allò que estem treballant. Jo crec que en totes i cada una de les experiències s'aprèn alguna cosa i alguna cosa que és possible d'aplicar. Bé, com ha dit la Patrícia abans, sembla fàcil però no ho és, de cap de les maneres. Al final no podem oblidar que la nostra cultura és patriarcal i que està integrada a les nostres vides perquè és allò que ens han ensenyat. I les desigualtats entre homes i dones és que ni tan sols som conscients que existeixen i les acceptem com tal. És per això que jo vull remarcar que les persones que hi treballem en aquest tema necessitem un xic de creença en aquest tema, un xic de militància feminista, un xic de voluntat per canviar la situació i una gran dosi de formació i de coneixement en matèria de gènere i en matèria de la història de les dones. Com he dit abans, ens proposem explicar-vos l'experiència del Museu Marítim en l'elaboració i la implementació del que va ser el nostre primer pla d'igualtat. Crec que els plans d'igualtat estan molt regulats, ho veurem després, però introduir la perspectiva de gènere en les entitats culturals crec que va més enllà d'elaborar un pla d'igualtat a nivell intern. Per tant, esperem que aquesta experiència us serveixi per algú de vosaltres. En aquest camí que hem començat no vam estar soles. Ningú, cap de les que estem aquí, podem obviar que durant aquest període 2015 fins a 2020 que va arribar la pandèmia, hem vist el major moviment social de les dones que s'ha vist mai. Per tant, aquesta eclosió i la irrupció de les dones al carrer ens va afectar a tothom com a societat, a totes les institucions i evidentment a les culturals també. Doncs mirant aquesta perspectiva des d'aquest any, des del 2023, bé, arreu del món les dones van sortir al carrer, dones de totes les edats, dones de totes les classes socials, i això afectava de ple a la nostra manera de pensar, a la nostra manera de mirar. Jo crec que aquí va passar una cosa molt important i que jo crec que s'ha de remarcar. A part de tot el que vam fer i de tot el treball que hem fet en tots aquests anys, jo crec que va passar una cosa importantíssima, i és que al final les dones, o moltes dones, vam donar un pas endavant i ens vam declarar de manera oberta feministes, sense vergonya, perquè fins a aquell moment les dones que teníem aquesta inquietud ens costava donar aquest pas endavant i declarar-nos feministes. Doncs jo crec que aquest moviment del carrer ens va empènyer totes a sortir i dir, escolta, jo soc feminista, jo penso en el feminisme i penso en la igualtat des d'una vessant integradora, que jo crec al final és una de les coses més importants que hem de treballar.
A partir d'aquí, nosaltres, com a museu, el 2014 ens vam plantejar, vam començar a parlar de com integrar aquest pla d'igualtat, de com realitzar aquest pla d'igualtat. Bé, això va passar el 2014 i fins al 2015 no vam començar a treballar. Quan parlem de plans d'igualtat reglats, d'allò que diu la llei, no podem obviar de parlar d'un marc normatiu. Com ha dit la Patrícia abans, evidentment, si hi ha alguna cosa regulada és precisament com es fa, com es realitza un pla d'igualtat. I no només afecta aquesta normativa nostra com a país. Quan parlem d'igualtat, s'introdueix la legislació tant al marc normatiu internacional, que és important, al marc normatiu europeu, al final estem en la comunitat i tot el que es regula també ens afecta, al marc normatiu de l'Estat espanyol i al marc normatiu català. En tot això, a l'hora de fer un pla d'igualtat, una de les coses que sempre hem de tenir molt clares i que incideix de manera directa al que és l'elaboració del pla és, en primer lloc, la llei orgànica, la 3 de 2007, la LOI, el que coneixem tots per la LOI, el Real Decret Legislatiu, que és l'Estatut dels Treballadors, la llei de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, en aquest cas nosaltres com a Museu Marítim som una entitat, una administració pública, la llei 17 de 2015, la llei d'Igualtat de Catalunya, aprovada pel Parlament, i en els últims casos, en els últims anys, des del 2019, el Real Decret 6 del 2019 i els dos Reals Decrets del 2020, el 901 i el 902. He de dir que en el nostre pla d'igualtat aquests dos Reals Decrets no van influir. Vam utilitzar la normativa anterior. Però sí que he de dir que quan fas un pla d'igualtat no només afecta la normativa d'igualtat, sinó en la implementació hi ha altres normatives que també s'han d'aplicar. Per tant, en el context de realització d'un pla d'igualtat, el marc normatiu és molt, molt ampli i ho veurem després. Bé, el que diu l'article 46 de la LOI diu els plans d'igualtat són un conjunt de mesures adoptades després de fer un diagnòstic de la situació tendents a assolir la igualtat de tracte i oportunitats entre dones i homes i a eliminar la discriminació per raó de sexe en l'empresa. Aquí ja ens trobem una descripció molt acurada del que són els plans d'igualtat, però nosaltres, com a institució, pensàvem que això anava molt més enllà. Estàvem començant un camí i aquest camí abarcava molt més que no pas la part interna de la institució. Per tant, bé, una de les coses que aquí s'ha plantejat és que normalment, tradicionalment, de fet, les empreses o les institucions, quan parlem d'igualtat de gènere, sempre encabim aquest tema dins de la RSC. A partir de l'aprovació de la llei d'igualtat, de la LOI, i la incorporació d'aquestes mesures, entra un marc normatiu específic en igualtat. Per tant, ja no és una qüestió de voluntària d'introduir-la o no al tema d'igualtat, sinó és una qüestió d'obligació legal. La LOI té una normativa que fa que les organitzacions i les administracions tinguin l'obligació d'implementar un pla d'igualtat a les seves institucions. No vol dir que no es pugui treballar de manera conjunta, però sí que s'ha de deixar clar que aquest no és una qüestió voluntària, és una qüestió normativa. D'altra banda, i ens encabim ja directament a la nostra experiència. En 2014
la direcció del Consorci, juntament amb el comitè de personal, vam arribar a un acord per elaborar el Pla d'Igualtat. I vam crear, juntament amb aquest acord, vam crear la Comissió d'Igualtat per implementar-lo. Era una comissió de seguiment i, bueno, ara us expliquem el que va ser el desenvolupament. El primer que ens vam trobar, i que també la veritat és que m'he sentit molt identificada, el primer que vam trobar és que com a entitat cultural estàvem molt feminitzades. Nosaltres teníem un 63% de dones i un 37% d'homes. Per tant, la majoria era molt evident. Però una de les primeres coses que vam detectar va ser que l'organització estava marcada per un miratge de gènere. Vull dir, la idea generalitzada és que si eren més dones que no homes, per què era necessari fer un pla d'igualtat? Vull dir, no veien aquesta necessitat. Integraven una altra cosa que ho veurem després i és com descrivim, com entenem els conceptes del llenguatge de gènere, que per nosaltres també va ser molt important. Bé, una de les primeres coses que vam fer, a part de dissenyar el pla, va ser fer una diagnosi. Aquesta diagnosi o la diagnosi per elaborar el pla, hi ha un punt de realitat. Cada una de les organitzacions som diferents. Cada una tenim unes característiques específiques i aquestes característiques específiques ens retraten, ens fan que siguem diferents. Encara que siguem museus, som diferents. El museu, per exemple, marítim, amb un altre museu, amb aquest museu, precisament, perquè tenim una composició diferent, perquè tenim una idiosincràsia totalment diferent. En el cas del museu marítim, com sabeu, nosaltres tenim un tema molt específic i aquest tema tan específic ens marca la nostra manera de funcionar i d'exposar. Per tant, una de les coses que primer vam abordar va ser aquesta diagnosi. Aquesta diagnosi, a part de totes les dades quantitatives que com a entitat pública teníem marcades, doncs nombre d'homes, nombre de dones, quines eren les posicions, quin era el sou... A part d'aquestes dades, nosaltres el que ens va interessar eren les altres dades. Una de les coses fonamentals del projecte és que iniciàvem un camí que fins a aquell moment no s'havia donat, fins a aquell moment no s'havia presentat i fins a aquell moment no s'havia treballat. Llavors, una de les primeres coses que vam fer va ser traslladar un qüestionari. Un qüestionari a les nostres companys i companyes que anava dirigit a elaborar i avaluar un aspecte tan important com eren els àmbits d'anàlisi que reflectien la diagnosi. Vam passar un qüestionari d'unes 40 preguntes, no l'he portat aquí, però anava dirigida a cada una. Hi havia aproximadament 2 preguntes per àmbit d'anàlisi i a partir de la resposta del qüestionari el que vam fer és fer una sèrie d'entrevistes a persones de diferents de la casa, de tots els àmbits de la casa, en la qual més àmplies, les entrevistes van ser molt més àmplies que no pas el qüestionari i, evidentment, tot aquest procés, la primera cosa que vam fer va ser plantejar i clarificar a tots els companys i companyes la magnitud del projecte i, evidentment, també demanar la seva col·laboració. A partir d'aquí, amb la diagnosi feta, doncs, en aquesta diagnosi van sortir dels 13 àmbits d'anàlisi van sortir 13 objectius específics a posar en marxa. I d'aquests 13 objectius van sortir 34 accions a implementar. El Pla d'Igualtat es va signar i es va aprovar al novembre del 2016 i a partir d'aquí vam començar a funcionar. Es va publicar el DOC,
és una altra de les mesures que també vam imposar i és la publicació de manera legal de tot allò que ens havíem proposat. Heu de tenir en compte que d'una manera, si veiem la part legal, els plans d'igualtat tenen rang de conveni col·lectiu i les accions que porten i que contenen són d'obligat compliment. Per tant, hi ha darrere un marc legal que s'ha de complir. A part de la mirada de gènere, que evidentment és l'objectiu primordial, doncs existeix també una part legal que s'ha de complir. I en el cas del Museu Marítim, la veritat és que vam tenir la voluntat expressa de fer-ho d'aquesta manera. Una de les primeres coses que vam fer va ser la constitució de la Comissió d'Igualtat, de la Comissió de Seguiment del Pla d'Igualtat. La comissió era paritària, hi havia 6 membres, 3 dones i 3 homes, i una de les primeres coses que va dirimir la comissió va ser les línies de treball. En aquest cas, nosaltres, en el nostre objectiu principal a l'hora d'emmarcar el pla, o sigui, de decidir i d'aquesta voluntat de fer el pla, l'objectiu principal, que no us ho he comentat, però crec que és important, l'objectiu principal estava redactat de la següent manera. El Pla d'Igualtat del Museu Marítim té com a objectiu principal introduir mesures d'igualtat d'oportunitat entre homes i dones en l'organització, mitjançant la promoció de projectes per millorar la sensibilització a tota la plantilla, definir accions concretes que impulsessin l'equilibri, establir accions per prevenir futures desigualtats i garantir l'aplicació del principi d'igualtat d'oportunitats en tots els àmbits de l'organització. Crec que aquesta última part, que és en tots els àmbits de l'organització, crec que és molt important. I tornem una altra vegada a la Comissió d'Igualtat. Doncs, quan es constitueix, una de les primeres coses que va decidir va ser quina era la manera de treballar. I vam traçar 2 línies diferenciades. Una, que era menys visible, però que era treballar en tot allò que s'havia d'emmarcar dins de manera interna de l'organització, i una segona, més visible, que era com encaraven les nostres activitats de cara al nostre públic, de cara a l'exterior. Doncs, a partir d'aquest criteri, la comissió també va fixar una sèrie de criteris en el seu funcionament que crec que també van ser molt importants. Un va ser, la veritat és que la comissió va suposar el cor de l'execució del pla, perquè sense ella potser aquest pla hagués acabat en un calaix. I la veritat és que el treball de la comissió el que va fer va ser que aquest pla es pogués portar a terme. Doncs un dels primers criteris que vam incorporar va ser que els membres de la comissió tinguessin poder de decisió, que aquelles decisions que es prenguessin a la Comissió d'Igualtat de Seguiment es poguessin portar a terme. Crec que això és un valor important. Després, una altra de les decisions que vam portar és la incorporació de la figura de l'agent d'igualtat. La seva funció era d'impuls de les accions i, d'una altra banda, de coordinació de tot el grup a l'hora de poder fer el seguiment i implantar les mesures. Després, vam unificar els criteris. Crec que és important que en una comissió com aquesta els criteris vagin sempre en una mateixa direcció. I per això una de les coses que vam fer és
debatre aquells punts que es podien interpretar de moltes maneres. Doncs en el si de la comissió vam aconseguir arribar a un consens en determinats temes. Un dels temes, per exemple, que vam consensuar va ser com les mesures que prenien i aquelles accions que prenien, com integraven la figura i la mirada de les dones en les nostres exposicions, en un marc en el qual no es podien canviar, l'exposició permanent no es podia canviar, com integraven les figures de les dones en una exposició permanent ja feta. Llavors, una de les coses que vam acordar va ser que la nostra línia d'actuació seria integrar les dones de manera natural, no integrar-les com un fet a part. Què vull dir? Cada una de les àrees de les exposicions que estaven en el museu van integrar una part, una figura de les dones en aquest àmbit, no fent-la com un fet individual i a part. La vam integrar dins del nostre discurs. Jo crec que aquesta decisió va ser molt encertada precisament per la línia que hem portat des del començament. Quina és? Doncs que el fet de la dona no fos un cas únic i que es pugui treure en un moment determinat, sinó que estigui integrada dins del nostre discurs. I després les accions que us explicaré ara ja ho veureu de seguida. Doncs bé, una de les altres coses que va decidir la comissió va ser integrar d'una manera, incorporar d'una manera, com una línia estratègica, tot allò que feien en igualtat de gènere, doncs la va incorporar com una línia estratègica de treball. I crec que això també ha facilitat molt tot el desenvolupament del que ha estat el pla. Bé, en un principi la dotació de recursos no era molt alta, però com que era el primer pla, hi havia dues línies d'actuació. La línia d'actuació interna la vam fer des del mateix personal, des del propi personal del museu, i la línia externa, doncs sí que com que la vigència del pla va ser de 4 anys, doncs de mica en mica cada any es van anar incorporant pressupost específic per portar a terme les activitats que es feien a través del Pla d'Igualtat. I bé, una de les coses que vam tenir clares és que tot estava per fer. I com que tot estava per fer, l'únic que havien de fer era posar-nos mà a l'obra. Doncs bé, una de les primeres coses que vam fer és precisament incorporar un glossari de gènere. Vam difondre un glossari de gènere perquè les nostres companys i companyes havien de saber, havien de distingir i havien de saber de què parlaven, de què estaven parlant quan parlaven de feminisme, quan parlaven de perspectiva de gènere, quan parlaven de conciliació, quan parlaven d'igualtat, quan parlaven d'accions positives, que també van haver-hi. Doncs també va ser un exemple de la participació de tots i totes. Doncs crec que és un exemple molt clar de quan parlem d'igualtat a vegades tenim la sensació que és com una llosa, a vegades et defineix de manera tan clara que sembla que ens posen una etiqueta. Doncs bé, la dissenyadora gràfica del museu va treure-li aquest foc, treure-li aquesta vessant tan sèria, tan restrictiva, i va posar una nota d'humor en tant en quant treure-li el que deia, aquesta vessant tan dura. I la veritat és que van sortir 28 conceptes que els vam enviar de manera setmanalment, i la veritat és que va ser un èxit també d'acceptació dels nostres companys i companyes. Una segona part, que també va ser un fet diferencial, jo crec que hi ha un abans i un després de la formació, va ser iniciar formació en matèria de gènere a tota la casa, a tot el personal de la casa. Vam fer una sessió de sensibilització, de fet eren 2 sessions, de sensibilització en igualtat d'oportunitats a les organitzacions.
Vam fer una segona quan vam aprovar el protocol d'assetjament, de sensibilització de la prevenció i l'abordatge d'assetjament sexual per raó de sexe i a les organitzacions, per tots els membres del museu. I després vam fer una d'utilització del llenguatge inclusiu de gènere sobretot als col·lectius que redactaven, que feien documents de redacció tant interna com externa. Doncs bé, he dit abans que va haver-hi un abans i un després, perquè una vegada que vam acabar de fer tota aquesta formació vam passar un qüestionari d'avaluació de la percepció que havien tingut els companys i les companyes d'aquesta formació, i el resultat és que el resultat es va anomenar en un 8,9 de valoració d'aquesta formació, amb la qual cosa creiem que és superimportant a l'hora de conèixer els conceptes per entendre allò que estem fent. Pensem que és realment important. A partir d'aquí, com un altre fet que es contemplava en el Pla d'Igualtat i que, evidentment, totes les organitzacions ara mateix ja estem obligades a disposar, va ser fer un protocol de prevenció de l'assetjament sexual a la feina. Quan parlem d'assetjament, totes les organitzacions tenen por. La veritat és que és un tema que genera, tant d'una manera o d'una altra, genera por. Pensem que el que hauria de generar por és no tenir-lo, perquè com a mínim si tens un protocol, tens una eina de comunicació, tens una eina de prevenció i tens una eina d'actuació. A partir de l'elaboració del protocol ho vam presentar, vam fer una presentació a tot el personal del museu, i després el que vam fer per alleugerar una mica tot el que era la lectura del protocol, el que vam fer va ser fer un fulletó que contingués quines eren les tipologies d'assetjament i després com s'havia d'actuar en cas d'un cas d'assetjament, ja fos assetjament sexual, ja fos assetjament per motius de sexe o com per identitat de gènere, de sexe, que al final estava tot englobat. Doncs bé, la veritat és que no hem tingut que utilitzar-lo mai, però la veritat és com una garantia, també ens ha servit una garantia per tota l'organització. Com he dit abans, vam treballar en dues línies diferents, una línia que es dirigia més a nivell intern i una altra a nivell extern. I a nivell intern, per exemple, una de les primeres coses que vam fer va ser una guia sobre les mesures de conciliació i usos del temps que tenim al museu. Aquesta guia no només contemplava una recopilació de les mesures que teníem. El que intentava i l'objectiu que tenia aquesta guia era fomentar la corresponsabilitat entre els nostres companys i companyes. Crec que va néixer com una guia, però evidentment és una guia que es va retroalimentant i que s'ha d'anar revisant de manera anual o com a mínim cada cert temps. Una altra de les coses que vam fer i que jo valorem molt és la política en matèria d'igualtat de gènere del Consorci de les Drassanes. Crec que és una declaració d'intencions de la institució que també està molt bé, que a part del que comporta el Pla d'Igualtat, el museu a nivell intern doni un pas endavant i es declari que està d'acord i que portarà les mesures d'igualtat a la seva organització. Vam fer una guia del llenguatge inclusiu i no sexista, que també s'haurà de revisar. Per allò que diem moltes vegades les feministes és que allò que no s'anomena no existeix. Per tant, anem a incluir-nos dins de tot el discurs del museu i en general. I després vam fer moltes altres accions, com integrar,
prendre la guia de la incorporació de la perspectiva de gènere en els contractes públics que va editar la Generalitat, però també hem fet mesures de caràcter positiu en les nostres convocatòries de personal, vam fer mesures a l'hora d'integrar clàusules socials als plens de contractació. Vull dir, s'han anat fent coses, he portat només algunes de les més rellevants, però evidentment totes les mesures, les 34 accions que portava el pla, s'han anat configurant i després ja us donaré una pinzellada. Dintre de les coses que es van fer a nivell extern, doncs bé, al principi vam fer un projecte que, com ja sabeu, i ho he dit abans, nosaltres com a Museu Marítim tenim una identitat molt pròpia. L'àmbit marítim sempre ha estat un àmbit molt masculinitzat i la veritat és que ens costava molt trobar dones en l'àmbit marítim, molt, molt. Trobar dones abans, però no tant d'ara. Llavors, perquè us feu una idea de com està aquest tema, penseu que fins a 1979, o sigui, abans d'ahir, les dones no podien accedir als estudis de nàutica. Per tant, abans d'aquesta data, no hi havia dones capitanes, no hi havia dones als vaixells, de manera... Hi havia dones treballant en allò que, en teoria, adjudiquem a les dones. Hi havia dones camareres, hi havia dones infermeres, hi havia dones... Però, vull dir, per contextualitzar el nostre àmbit de treball. Doncs bé, ens vam proposar canviar el discurs narratiu del museu i un dels primers projectes que van sortir va ser el projecte Dona en la Mar. El projecte Dona en la Mar va ser un projecte de recerca precisament per això, per canviar el nostre discurs narratiu. Va consistir, jo crec que molta gent de les persones que estan aquí presents el coneixen, vam fer 5 taules rodones amb dones que treballen actualment al sector marítim de tots els àmbits. La veritat és que va ser un èxit. Va ser un èxit per una raó molt important, per mi la més important, i és que vam trobar dones i les dones es van reconèixer a si mateixes, que fins a aquell moment no ho havien fet, com a partíceps d'un món masculí. Tenien un joc. Algú els havia dit que tenien un joc. I això crec que és una de les peces més importants. A part de les conseqüències, jo crec que aquest reconeixement ha estat marcat per totes les accions que s'han portat a terme en aquest projecte. Primer van ser les taules rodones, després ens vam plantejar fer una exposició a partir d'aquestes taules amb el resultat, però ens vam trobar que no teníem dones. Llavors vam fer una crida al sector marítim i tornem-hi. La gent va a respondre identificant-se. I, de fet, és el treball de la igualtat, vull dir, és aflorar precisament aquest tema. Vam fer l'exposició d'imatges de dones de mar, i tot això va quedar recollit en Ulisses era una dona, un llibre que recollia tot el projecte. Paral·lelament a això, estàvem fent unes altres coses. Vam fer fulls de sala, vam fer conferències, vam integrar la perspectiva de gènere en el nostre programa educatiu, vam fer activitats per nenes i per nens, o sigui, anàvem treballant de manera paral·lela, tot això sortia de la Comissió d'Igualtat. Evidentment, el nostre Departament d'Educació va integrar i va fer el projecte com a seu, i també és cert que això s'ha notat molt. Però que paral·lelament s'anava treballant en les dues vies i crec que era complementari. Llavors, penso que d'aquí ha estat l'èxit d'aquest pla d'igualtat. Una de les coses que també ens vam trobar i que jo voldria recalcar és que va arribar un moment en què la igualtat ja estava en el nostre dia a dia, ja ho teníem com a un dia a dia, però ens vam trobar amb un escoll. Com tractaven un tema tan escabrós com l'homosexualitat en el món marítim.
És un tema que estava voltant, sempre planejat, però ningú l'havia posat nom. I llavors va néixer el desig és tan fluid com el mar. Evidentment, la resposta va ser igual de positiva que en el Dona en la mar. Potser menys repercussió perquè es va realitzar en el temps de pandèmia i, evidentment, això ens ha tallat molts projectes a tots, però en aquest cas el desig és tan fluid com el mar va tenir una resposta molt positiva dins dels nostres usuaris i, sobretot, també dins de la pròpia institució. Doncs, de mica en mica ens vam adonar que la igualtat ja no era un tema a part, sinó que estava integrat totalment dins de les nostres activitats. Vam fer jornades des de l'arxiu, vam fer petites mostres on apareixien les dones, on relataven les històries de les dones. Per tant, aquesta línia de treball s'anava naturalitzant. A partir d'aquí, tot això ho vam fer amb la participació de tota la gent a la que afectava, de tots els departaments. I les dones també van ser partícips de les crides que fèiem. Per tant, també s'ha de remarcar que aquests projectes com el Pla d'Igualtat no es pot fer sense la gent. Vull dir, es fan per la gent, però la gent ha de participar, ha de donar un pas endavant i ha de participar. Doncs les dones del Museu Marítim ja hi eren també, no? Una vegada que vam passar la vigència del pla, que va ser 4 anys, doncs una de les primeres coses que vam fer i que ja estava prevista en les accions del pla era avaluar-nos. Ens havíem d'avaluar a veure què és el que havíem fet. Doncs al principi estava previst per fer-ho el 2020, però no es va poder fer i ho vam acabar, vam rebre l'informe d'avaluació a l'abril del 2021. Dins de tots els projectes i les línies estratègiques de treball, accions implementades de manera 100% plenes van ser un 53%. I d'aquelles accions que estaven implementades parcialment, moltes d'elles no era que estaven implementades parcialment, sinó que tindran una continuïtat en el temps. Per tant, s'aniran revisant i renovant, però estarà sempre, és un percentatge que sempre estarà aquí. Doncs no som infal·libles, encara que estiguem molt contents, no som infal·libles. Per tant, va haver-hi una part, un 26%, que no es va arribar a complementar o a implementar, però hi havia algunes accions que es van quedar en un 25% o en un 30% d'implementació. Això té molt a veure també amb la disponibilitat de recursos econòmics i de recursos humans. Doncs, a modo de reflexió, jo crec que també és important. De manera clara, els plans d'igualtat són d'obligat compliment, tant per les empreses com per les administracions públiques. I crec que també que són projectes innovadors i que són línies de treball, com hem vist, que fins ara no han estat explotades i que donaran per molt. La història de les dones no ha estat escoltada, no hem estat visibilitzades. Per tant, hem existit sempre, doncs hem de buscar-les. El segon objectiu, si realment volem arribar a una igualtat, crec que una de les vies precisament és integrar tot aquest projecte d'una manera naturalitzada i normal a la nostra activitat diària, a la nostra activitat normalitzada. Els plans d'igualtat ajuden a fer això. Els plans d'igualtat, com a eines, no només ajuden a que aquesta igualtat sigui real, sinó que ajuden a una cosa importantíssima, i és que la nostra percepció de tot el que comporta la igualtat
sigui diferent. Aquestes ulleres liles que tant diem a vegades, els plans d'igualtat ens ajuden a entendre tot aquest procés. En el cas del Museu Marítim ho hem vist. Ja quan parlem de gènere tothom sap de què estem parlant, tothom sap que la primera visió no és la correcta, sinó que hi ha una altra visió, hi ha un rerefons que oculta certs estereotips que tenim assignats. Com us he avançat abans, una de les línies de treball que vam decidir des del museu va ser que no podíem imposar, havíem de convèncer. I crec que aquí radica precisament l'èxit d'aquest projecte. I és que quan la gent es convenç, vull dir, quan tu fas que la gent visibilitzi i vegi allò que estàs dient, la percepció i com tu prens és molt diferent a quan s'imposa. La llei pot dir moltes coses, però després portar allò que diu la llei a una realitat s'ha de fer d'una manera ordenada. No podem canviar milers d'anys d'història i milers d'anys de cultura masclista per una llei i dir això està així. No, s'ha de convèncer. I això és la garantia de l'èxit de que això es quedi i s'integri dins de la nostra manera de pensar. I d'aquí a integrar aquesta perspectiva com una línia estratègica de treball de totes les organitzacions. Crec que no hi ha més i sobretot les dones no haurien de permetre que això fos una cosa d'un dia. Vull dir, hem d'assegurar que això es quedi i es quedi de manera permanent. Per tant, hem d'entendre que, com podem veure en els mitjans de comunicació, això si nosaltres no estem convençudes, al final, això és molt fàcil que hi hagi un esbiaig i se'n vagi. Vull dir que això és així. I, per últim, això que us comentava abans, no? Jo crec que aquí, en aquest projecte, ha de treballar tothom. No només les persones que estan encarregades de portar a terme el projecte, sinó totes les persones que integren, en aquest cas, l'organització. Perquè d'una manera o d'una altra, la nostra missió, la nostra visió d'allò que està fent és trasllada de cap enfora. I precisament en aquesta via és la que hem de treballar. Per tant, hem de convèncer la gent que està dins perquè puguin convèncer la gent que està fora. I jo us vull deixar amb una foto que a mi m'agrada molt. A mi m'agrada molt perquè reflecteix precisament el que hem començat a dir. Primer, allò que era a l'esclat social, i és una foto que es van fer a les jornades del 8 de març del 2018. Eren les 20enes jornades de museus i educació i com a reptes de futur tenien que al futur els museus tenen ulls de dona. Doncs bé, aquests ulls de dona van començar i van néixer a partir d'un pla d'igualtat. Gràcies.